Ya, Ja? ya, ya. Ho veig tot gris. Jo també sóc gris. Gris. Ya. Què ha passat? De cop i volta ho veig tot gris. Jo també sóc gris. No. No. Va, ya. Què passa aquí? Ho veig tot gris. Ah, jo també sóc gris. ¡Mamá! ¡Tiempo! Ya, ya. Però si no puc parlar. I ara què fas? És que has entrat al món dels mims. Un món imaginari, però veritablement real, que es va extingir quan vam entrar, quan van inventar el cinema amb color i amb veu. Ja, quan vulguis, És improviso. que acabes d'entrar al món dels mims, un món imaginari, però veritablement real, que es va extingir quan van... Un altre cop. Si ho pas... Ja, És que acabes d'entrar al món dels mims. quanvulguis.com. Un món imaginari, però veritablement real.